Els documents de Google inclouen diverses eines que faciliten l'edició col·laborativa. Una de les opcions és fer servir els modes de treball. Quan creem un document, per defecte, s'obri en el mode d'edició, que ens permet afegir contingut i fer canvis sense cap restricció. És el mode que farem servir habitualment quan treballem el text de forma individual. En cas que estiguem editant el document de forma col·laborativa, podem activar el mode de suggeriments per a indicar a la resta de col·laboradors els canvis que proposem. Amb aquest mode activat, qualsevol modificació que fem al text es mostrarà d'un altre color i per defecte es notificarà al propietari del document. A més, al costat del contingut trobarem informació sobre cadascun dels suggeriments, quins canvis s'han proposat, qui els ha proposat i quan. També tenim la possibilitat d'afegir comentaris als suggeriments per tal d'explicar per què considerem que s'ha d'aplicar un canvi. Les persones amb permisos d'edició podran decidir si accepten els canvis o es rebutgen. Quan s'accepta un canvi, s'aplica al document i desapareix el quadre de la part lateral. Si es rebutja el canvi, la part de text modificada torna al seu estat original i la persona que va fer el suggeriment rebrà una notificació. A l'hora de compartir un document, podem seleccionar les capacitats d'edició que tindrà la persona amb qui el compartim. Si volem que només tinga la possibilitat de fer suggeriments i comentaris, hem de seleccionar l'opció Pot comentar. D'aquesta manera, limitarem la persona col·laboradora al mode de suggeriments. Una altra opció és la d'assignar-li el rol de lector. En aquest cas, la persona podrà llegir el document, però no podrà fer cap canvi ni suggeriment. El que sí que podrà fer, per defecte, és copiar el document a la seva carpeta de Drive. Si volem evitar-ho, podem canviar la configuració. El rol de lector és útil quan volem compartir un document amb moltes persones, però volem evitar que modifiquen el document. Si alguna d'aquestes persones volguera proposar algun canvi, té la possibilitat de demanar accés al propietari. Una altra de les eines de col·laboració de què disposem és la possibilitat d'afegir comentaris en qualsevol fragment de text del document. Quan escrivim un comentari, tenim l'opció de mencionar persones fent servir l'arroba. Les persones que mencionem rebran un correu electrònic amb el contingut del comentari. A més, podem assignar el comentari a una persona en concret. És una manera d'indicar qui serà el responsable de marcar com a feta una acció pendent d'execució. Els comentaris es poden editar, suprimir o marcar com a resolts. Si suprimim un comentari, desapareixerà per complet del document. Si el marquem com a resolt, no el veurem en la secció principal del document, però el podrem trobar en el tauler de comentaris que recull tant les converses obertes com les resoltes. Així també trobarem les opcions de configuració de les notificacions, des d'on podem seleccionar en quins casos volem rebre un correu electrònic. A mesura que s'edita un document, es guarda automàticament informació sobre els canvis que han fet els col·laboradors. Això ens permet comprovar quines persones han intervingut en l'elaboració d'un fragment de text determinat. Aquesta informació també la trobarem en l'historial de versions. Des d'aquesta pàgina podem revisar les versions del document que s'han generat a mesura que s'han fet canvis. Per a recuperar una versió anterior tenim dues opcions: restaurar-la o fer-ne una còpia. Quan restaurem una versió, revertim els canvis que es van fer a partir de la data que seleccionem i aquesta versió del document passa a ser l'actual. Alternativament, podem fer una còpia a partir d'una versió. Amb aquesta opció crearem un duplicat del document, però en l'estat en què es trobava en el moment de la versió seleccionada. Una altra de les eines és l'edició col·laborativa en temps real. Quan treballem amb altres persones en un document de manera síncrona, podem veure els canvis que fan en temps real, on tenen el cursor, què estan escrivint, si han seleccionat un fragment de text. D'aquesta manera, més d'una persona pot editar un document alhora sense interrompre el treball de la resta. A més, en el moment en què hi ha més d'una persona editant un document, s'activa la possibilitat d'obrir un xat per a facilitar la comunicació entre elles. Els missatges d'aquest xat no es desen, és a dir, en el moment en què les persones tanquen el document, s'esborraran.
Alternativament, és possible crear una reunió de Meet des del document que es vol editar i compartir amb altres persones tant el document com la reunió amb un únic enllaç. D'aquesta manera, les càmeres dels participants de la reunió apareixeran dins del document i podran parlar mentre col·laboren en la seva edició. Hem de tenir en compte que la integració de les reunions de Meet amb els documents de Google només funcionarà quan utilitzem el navegador Chrome. En la resta de navegadors, l'enllaç que compartim obrirà el document d'una banda i la reunió de Meet per altra.